en un escenari de majoria simple, tenim més opcions nosaltres. Més opcions de govern coherent, vull dir, i de majoria coherent. El nostre bloc suma bastants diputats més que el bloc constitucionalistes de progrés. Bàsicament el PSC i Comuns. I per tant, que en aquest escenari les opcions d'un govern en minoria hi són. I les lluitarem. Si el senyor Illa fes un govern en minoria seria tan legítim com el nostre. No li faltaria cap bri de legitimitat. Però nosaltres tampoc. Tinguem una actitud aquests dies el menys sectària possible, el menys partidista possible i el més de país. Tenim una oportunitat i nosaltres l'esgotarem.